Cinema Garage és una obra que combina el llenguatge escènic amb el llenguatge audiovisual. Sempre treballem en el que tenim. Enguany, a part d'una pandèmia que ha fet que tinguem que treballar amb materials audiovisuals per a poder supervisar els exercicis de l'alumnat, la manera en la que ens enviaven els exercicis per a supervisar-los, a banda tenim gent enguany com a alumnat, com Pablo Caulin, que es dedica als audiovisuals i sempre en l'escola treballem en el que tenim i consideren que el que n'hi ha és el que vol fer-se manifest. Entonces, enguany és això, Cinema Garage és una obra que barreja audiovisual en teatre en directe. Abans de començar tenim una altra obra pensada totalment diferent, però a l'haver-nos confinat i començar l'alumnat a enviar-nos tot aquest material que estava eixint de les dinàmiques d'Imma i Meues, vam veure que ahir n'hi havia molta qualitat, molta puresa, perquè no n'hi havia res de maquillatge. Tot el que estava passant era en cada un i en cada una de les personetes, en la intimitat de sa casa, i clar, de sobte vam començar a veure que eixien emocions que potser en altres dinàmiques, mentre estàvem en classe, així com més grupals, no es donaven, no eixien. I clar, vam veure que ahir n'hi havia molta substància. Sí, és un treball, el treball de la quarantena ha permès que eixirà molt la intimitat. Nosaltres ja de per si treballem molt sobre la intimitat, en el que es fa, i l'honestetat ja com molt nu, però clar, el fet d'estar fent els exercicis en l'espai propi no és el mateix que en un espai neutre que acudim com a elenc, i no és el mateix fer-ho en grup que fer-ho soles. Per tant, al final, les classes eren un poc com rituals d'acompanyament creatiu dins d'aquesta quarantena, i clar, el resultat era inestimable, o sigui, és que no podíem desaprofitar-lo. S'ha representat en el seminari menor dels franciscans, que a més quan vam escollir el lloc també va ser curiós, perquè l'any passat vam fer l'Isístrata en el convent dels franciscans i enguany hem vingut a la part posterior, que sempre hem dit que està connectada per un túnel, que aquest túnel està tapiat. A lo millor això és una altra obra. Una altra possible obra, farem que el destapen. Obrir parets. Obrir el túnel. I hem de dir que el primer lloc on teníem pensat fer-ho era dins d'un garatge tancat, però va ser millor traslladar-nos així en obert i donar-li vida a aquesta plaça que de normal molta gent del poble inclús no la coneix. Intens. Sempre. Molt intens. Molt intens. Partim d'això, dels vídeos de l'alumnat, de visualitzar-los tots, que ja en el seu moment, en forma d'exercici, ja havien anat supervisant-los, però de mirar-los tot i de deixar-nos sentir. O sigui, nosaltres treballem d'una forma molt curiosa, no sé si és curiosa, però és la nostra, vull dir, de que deixem que les coses ens arriben, no anem a buscar-les. Entonces, què és el que tenim? Ens ho posem davant, ens empapem, fem com una immersió, quedem en plan, anem a passar el cap de setmana juntes, en la casa de camp, i anem a veure, i això ens empapem, ens immersionem totalment en el material que ja teníem i deixem a veure el que és. I van començar a aparèixer suggerències de textos, d'escenes, de situacions, i en un cap de setmana tenien clar l'estructura del Cinema Garage, la tenien clara. Però clar, després, quan ho posem, ho compartim amb l'alumnat i el material humà s'integra, és quan realment es veu el que és orgànic i està viu i pot desenvolupar-se, i el que havia arribat només per a ser com un impuls de començar alguna cosa, però ja ha fet la seva tasca i desapareix. I aquesta cosa efímera també és molt escènica i té molt a veure en el que apareix en el moment entre l'alumnat i entre les persones de cada escena. Entonces és molt de... És com, a mi m'agrada dir-ho, ens posem al servei del teatre, de lo que vol fer-se manifest. Jo diria que un poc el que més incertidumbre es creava era que estàvem fent tot i no sabríem si podríem arribar a fer-ho. Ahí és on entra un poc el tema Covid, que des que vam començar, o sigui, nosaltres era com, no sabem si podrà fer-se o no, però nosaltres anem a tirar-ho tot avant. I comptant en aquesta cosa, no? Començaven a aparèixer notícies ja de que si regulava que a partir de la 1 de la nit no poguera haver gent, però vam dir, confiem i anem a deixar-nos fluir ahir a saco. I després també
Jo crec que una de les coses més importants enguany també ha sigut l'acompanyament amb l'alumnat, i perquè tots i totes veníem d'unes circumstàncies excepcionals, que era haver estat tancades, i això en el procés ha anat traient també emocions molt fortes de cadascú i cadascuna. I hem confiat també i hem estat ahí. També han tingut un elenc meravellós que confia molt en nosaltres i en com portem el procés. Teníem dificultats, però a la vegada han tingut molt de plaer en el procés. Sí. L'hem gaudit moltíssim, moltíssim. Lo mateix que creava la dificultat, de vegades canviava i de sobte era superplaenter. Era camí, sí. Pues són amor pur. És que són els nostres pollitos. L'escola de Benissa té una energia molt, molt especial. Des del principi, en les classes, a més, la proposta es treballa des del no lluir i des de les cures i des del ser un espai on pots ser i pots mostrar-te. I tot el treball va encaminar cap ahí, des de la dinàmica més de joc, que no ho parega, fins allà un treball més dramàtic. I és que es dona que arriben les persones que a més vibren en aquesta proposta, que s'entreguen totalment, que estan oberts i obertes i fan un acte de confiança brutal, brutal, brutal. És superbonic treballar en amateurisme, és molt bonic. És molt bonic perquè són llenços en blanc i et dona moltes ganes de fer-ho molt bé i fer-ho molt en compte i molt cuidadet perquè són llenços en blanc. I per tant és nuor, o sigui, és nuor. I després també és ja veure-los en escena, no? És que som dos mares caldoses. Claro, després és veure-los en escena perquè ells i elles tenen aquesta obertura però no saben quin serà l'impacte una vegada que passen per ahí i tinguen la resposta del públic. Nosaltres sí que ho sabem com a actrius, però ells i elles, sobretot el primer any, no. I és que realment fer teatre en contextos rurals transforma les persones perquè dona accés a uns graus d'exposició en un acte creatiu molt brutals que en una altra activitat no estan. I és com que jo trobo que són hites en la vida de les persones perquè ens modifica, no sé, és molt bonic. A mi, per exemple, em flipa molt el dia 1 de tots i totes, el dia que estan així mostrant-se. O sigui, és com si pogueren gravar tot el procés d'ells i elles i del nostre, perquè, jo encenc creixent en cada una de les classes, en cada una de les sessions, bé siga meua, bé siga d'Imma, jo encenc creixent i aprenent també moltíssim d'ells i elles. Però és que és superbonic veure el primer dia com, no sé, com si foren pollitos. Sí, o capolls que estan així tancadets i de sobte van no sé, com llevant capes, llevant capes. I tot el món, dins del procés, hi ha un moment, o sigui, tot el món està en procés, estem en procés, i tot el món hi ha un moment, o sigui, cada alumne i cada alumna hi ha un moment del procés en el que fa clic. I atestiguar això... Apareix, brilla, és brutal. És brutal. És brutal, és que és brutal. I això tenim el privilegi també de que estem veient-ho, perquè nosaltres som els ulls que veuen i que acompanyen tot. I això moltes voltes al públic veu la punta de l'iceberg, però lo gordo del procés està darrere i és, això... Plaer. És que és màgia. O sigui, és molt bonic. La veritat que pensem que en els braços oberts, el primer dia, de sobte no rebíem ningú feedback, o sigui, era com un silenci que no és que assustara, però resultava estrany, no? De les altres obres, sempre al moment, només si la gent ja rebíem feedbacks per les xarxes socials i tal. Entonces, així va ser com un poc tot més lento, però una vegada hem anat rebent-los, a mi alguns m'han sobrepassat. O sigui, m'han sobrepassat en el bon sentit de dir uau, o sigui, tot això ho heu vist, no? Això ho heu estat vivint. Hi havia persones, també companyes de les escèniques i això, que havien vingut a veure l'obra, que ja mos havien dit, és una obra que és prou d'aquí i és probable que vos tardi un temps en arribar-vos la resposta, no? Perquè igual no és algo que t'entre fàcil, o sigui, que com molt lògic, no? No sé,
la barreja també, el risc en la barreja de gent, les narratives, les diferents narratives, i que, pues això, pues que venien d'un confinament i estaven tot el món diferent, estem tot el món diferent. Entonces era molt com del fons. I ja ens van dir, bueno, igual esta hora pren un temps, i a mesura que anar passant els dies en arribem més i més i més. I bueno, pues això, l'article de la Marina Plaza en Levaterol, o sigui, mos ha deixat despullades totalment. És que esa és la paraula per mi, o sigui, despullades. Sí, superbonic tindre aquesta visió acompanyant també els nostres projectes, això és un regalasso. Això és un regalasso. Bueno, jo necessito dir que de Bat a Bat naix d'una idea espectacular d'esta dona. Fa 6 anys que, o sigui, que jo quan m'ho va contar va ser com en plan tu saps el que estàs dient? Tu no saps el que estàs dient! En realitat això ho lliga un poc en l'escola de teatre. Jo he sigut alumna de l'escola de teatre des que es va iniciar, ara fa 11 anys. Em vaig apuntar de cap, o sigui, vamos, teatre en Benissa, i em vaig apuntar de cap. I bé, vaig estar com 4 anys i l'últim any ja necessitava alguna més. Me'n vaig anar a les classes de tècnica que me feia en Jesús Pobre i de sobte també vaig dir o sigui, Imma té que vindre a donar les classes en Benissa, o sigui, necessitem aquest tipus de classes i tirar avant, no, l'escola i fomentar-la. I en això pues l'escola es va quedar com en un mínim de 11-12 persones que anava a desfer-se i pues, jo me'n vaig anar a buscar a Imma i jo li dic, Imma, l'escola està a punt de desfer-se, jo les teves classes les he gaudit mogolló, he crescut mogolló, em van obrir camí també de via professional i de ganes d'aprendre més, de tindre més coneixement al respecte del teatre i n'hi ha que portar a Benissa. I n'hi ha que portar a Benissa. I recorda que em va dir, jo sí, però jo muntar obra no la monte. Jo no. I jo, que som molt atrevida, perquè som molt atrevida, jo dic, no et preocupes que l'obra la monte jo. Que al final va ser un mix de les dues, però bueno, la meva idea va ser el fer teatre en espais no convencionals, i en Benissa està la Casa Vargas, que és una casa senyorial, una casa museu que ningú del poble pràcticament coneixia, i jo passava per allà i jo diia, és que sí es podia fer teatre superbonic. I aquest va ser el primer any on vam fer l'obra de teatre allí, i va ser, pues, jo crec que va ser també motor, no? I apertura de nous camins per a l'escola. Que també té molt a veure bueno, dic la nostra filosofia perquè es veu que va fent-se una filosofia, perquè no és que la tinguem preestablerta, però d'esta cosa de jugar en el que tenim. Entonces, claro, així als nostres pobles no tenim espais escènics on poder fer coses, pues això, pues en la convenció escènica ben establerta, no? En il·luminació, en un terra, en un fons d'escena, en una casa. No. Entonces, bueno, ja que no pots jugar a la italiana en condicions, pues, d'esa carència, pues, esta idea de, ostres, pues, per què no treballem en patrimoni, no? I va ser com, uau, és que aquí sí que tenim un patrimoni, uns béns monumentals i un patrimoni històric al·lucinant. I com de repente, i hi ha molts d'aixòs, pues, com la Casa Senyorial o com esta mateixa plaça, que són molt pocs coneguts per la gent del poble, i són espais, són béns que tenim. Y entonces pues com, bueno, pues anem a instal·lar el fet escènic en un espai no convencional per al teatre, i claro, ja després és com de no volem treballar ja en escenaris, perquè el que et dona és que l'espai et dona moltíssim, l'espai ja marca les obres i les reconduís, o sigui, les impregna totalment. En la Casa Vargas l'espai era protagònic. I el públic, vull dir, perquè de sobte era com trencar aquesta barrera, no? Escenari públic. És que el públic estava dins a mig metre dels actors i les actrius i també era com formar part de la vida de les persones que allí estaven. Sí. I el nom de Bat a Bat és doncs això, obrir de Bat a Bat els espais del poble, no? Per a que siguin coneguts per a tot el món, en la comarca també. Sí, obrir les portes. Obrir. I és que de fet... Obrir i sanejar. Claro. I és que ens encanta dir-ho, que nosaltres ens autocreem i ens agrada, perquè creiem que és així, no? Que per cada espai que passem, claro, l'energia creativa de 50 persones clavades allí durant 2 setmanes,
A veure, és que això no és inocu, això transforma els espais. Entonces, nosaltres deixem que l'espai ens transformi, que siga part de la peça, però és que nosaltres, tot l'elenc també estem transformant i omplint de vida i de creativitat aquest espai. I agafen vida. És que canvia, sí, sí. Canvia de sobte, per l'energia. exemple, la Casa Vargas van començar a obrir-la perquè el públic entrara... S'han fet videoclips ahí, s'han fet concerts a partir d'entonces... I li donem vida. L'any passat a l'Icista era el convent dels franciscans, que ja està tancat, ha sigut un espai, que ja està tancat perquè ara ja, és privat. És de gestió privada. I el van tornar a reobrir. I també, per mi va ser també com una manera que el poble poguera despedir-se d'aquest espai. Una volta que ja havia passat a ser privat, que haguera un event públic ahí per a tornar a entrar a aquest espai. Les plantes reverdixen quan els espais quan arribem, vos ho dieu en sèrio. Només hi ha que mirar els bros que tenen. Els margallons estos han entrat bros. Són diverses coses. Són diverses coses, jo vaig començar a tirar el fil per una, que és que Nídia porta, o sigui, cadascuna tenim una assignatura diferent, de manera que l'alumnat treballa en Nídia teatre, teràpia, gestalt i en mi tècnica d'interpretació. I en les dues són transversals diverses coses, les cures és una d'elles, però jo m'ha vingut a començar per el treball sobre la veritat. Tot el que treballem, ja siga des de diverses tècniques o des de diverses metodologies que en el meu cas, per exemple, és un recull dels meus 15 anys treballant com a actriu i formant-me en Madrid, en Barcelona i després en Europa i fora d'Europa. Però al final el denominador comú de totes aquestes tècniques i del treball de les dues és un treball sobre l'honestedat i sobre la veritat i sobre el que està viu en l'escena. I això és un treball com de fondo que molt poques voltes és molt arriscat perquè implica que l'alumnat treballi el múscul d'exposar-se, d'estar en molta exposició i en vulnerabilitat, però és que és inequívoc. O sigui, com espectadors i com espectadores, quan veiem en escena que hi ha veritat, volem fer el viatge complet. I ens transforma, i és això que parlàvem de que llavors són experiències. I això té que veure també, crec que és una forma de treballar molt d'una energia molt femenina, en el sentit de que no entrem a l'escenari ni nosaltres per a dir-li a l'alumnat això s'assina i és jeràrquic, sinó que és horitzontal i són tot com generar accessos i després en el públic tampoc és com de... Les peces no estan tancades i són rígides, sinó que l'alumnat té tot el seu espai per a trobar-se dins d'això i veure quin és el seu camí dins d'això, perquè és una metodologia molt porosa, molt permeable i això, humana i femenina, de recibir, de sostindre. Busquem con l'autenticitat grupal, però és que a banda de cada un i cada una de les alumnes també buscar deixar que afloren els talents propis de cadascú i cadascuna i no tratar-los a tots i a totes de la mateixa manera, sinó d'una manera més... O sigui, com jo la miro a ella i et veig a tu i vull veure't a tu, no a tot el que diuen que t'envolta, no sé, com anar més cap a dins, a l'essència de la persona. Bueno, el feminisme és una de les bases també i jo també veig, i ahir és on entra també en la sororitat, perquè per mi Imma i jo venim de dos mons molt diferents i jo penso que això li suma a l'escola també. Jo vinc del món amateur, d'haver estat en l'escola com a alumna, d'haver començat a formar-me com a terapeuta teatral i en altres coses, en altres formacions en les que Imma damunt ha estat oberta sempre a dir-me hòstia, fer això, fer-lo altre, què tal, no sé què. I jo penso que la sororitat en l'escola de Benissa està i això també es manifesta. Sí. Les cures transversalitzades. El teatre popular valencià s'ha sostès perquè des del segle XIX, finals del segle XIX-XX, han hagut gent amb l'amateurisme, ho ha sostès, vull dir que s'ha reunit per entre ells i elles crear obres sense tindre coneixements més que el desig de crear alguna cosa col·lectiu, i això és preciós, i potser no és el que treballem més nosaltres, el teatre popular valencià, però sí que honrem aquest lloc d'on venim històricament. No? Fer teatre als pobles és fer molta pedagogia, perquè
no està integrat, no? El valor de la cultura i en concret el valor de les escèniques i el fet de, pues, per exemple, pues, que és important pagar per la cultura, bé que la institució pague per tots i per totes, o bé que valorem això i que ho entenem com a part del nostre benestar i de la nostra salut. Accedir a continguts culturals de qualitat i valorar que estiguen aquí, no? Perquè al cap i a la fi, nosaltres en tot el que ens hem format o fora d'aquí, en Madrid, en Barcelona o fora d'Espanya inclús, no? I al final hem fet un recull que ara ho tornem al poble. Per tant, vull dir, fer pedagogia sobre l'important que és aquest patrimoni immaterial, que és la cultura, immaterial i material, perquè també és una obra de teatre, però també és el benestar que t'aporta ser usuari o usuària d'aquest tipus d'activitats en el dia a dia. I després per a mi també és molt un acte polític. És un acte polític perquè jo em dono compte que tenim molt, aquí en les pobles tenim molt com aquest complex de que som menys perquè som de poble. I que en les escèniques en concret, totes les que tenen més brillos i les que tenen més... tot passa a les capitals, no? I per a mi és un acte polític, dir, doncs ja està, o sigui, no és així, no és així. Hi ha persones aquí al poble fent coses amb molta qualitat, a la comarca són moltes persones fent cultura amb molta qualitat, i passa aquí, i ha de passar aquí. I ja està bé de pensar-nos, perquè és que és una idea, és una creença, no és cert. No és cert que en la capital passen millor cultura que aquí. Sí, és cert que hi ha més varietat, però també tenim que acostumbrar-nos a veure com un valor i ser usuaris, per a que això seguisca produint, no? Pensar-se.